i que va fer, en paraules del propi rei, va dir que l'impulso no tendrá para hacer cuanto fuera preciso en defensa de los principios y leyes que acabo de jurar. El fet que jurés els principis defensats pel moviment i per la Falange, entre altres coses, el que ha fet és que no ha fet possible que no ha pogut jurar la Constitució espanyola perquè hagués fet coses que són totalment contràries i hagués comès perjudici entre altres coses. I, per tant, sorprenent i escandalosament, la clau de volta de la Constitució, que és el rei d'Espanya, que és la seva figura, no l'ha jurat. I som en realitat, per tant, una monarquia feixista encara. Per nosaltres queda clar, amb tot això, que és un procés franquista que no ha passat per les urnes i la tal cosa ens legitima com a considerats per ell vasalls per declarar-lo persona non grata al monarca i expressar el seu desig que no veu el nostre desig de no veure'l ni en pintura les nostres terres, en aquest cas les terres de Sant Antoni de Vilamajor. Per altra banda, creiem que no fa res que ens digui que la resolució aquesta només té caràcter simbòlic, perquè no ens ha visitat mai i probablement no tingui ganes de vindre o no estigui dintre de les seves intencions. Però no hi fa res, perquè els símbols són molt importants. La prova és que ningú renuncia als símbols. I la nostra proposta és un fet simbòlic contra la Constitució espanyola més simbòlica de totes, és la figura de l'Ebre. Una figura que s'existeix no és pas per allò que fa, sinó per allò que representa. Un país artificial dins el qual viu ocasionar la nació catalana. I si Espanya no ha derogat mai el decret de Nova Planta és precisament per això, perquè la seva naturalesa totalitària i prohibicionista es manté intacta a través dels segles. Sant Antoni és un poble que s'ha posicionat des de fa bastant de temps al davant del front que reivindica nostres llibertats nacionals. En ple hem aprovat declarar-nos exclosos moralment de la Constitució espanyola, vam estar al capdavant de la nostra dret civil com pública de les consultes sobiranistes realitzades a desembre del 2009. Som un poble que va baixar amb un nombre important de persones a la manifestació del 10 de juliol i amb més d'un milió de catalans i de catalanes vam denunciar el fet que el Tribunal Constitucional s'hagués carregat l'Estatut que havíem votat com a poble sobirà i som un poble que forma part de l'Associació de Municipis per la Independència per la decisió del ple municipal. I creiem que nosaltres volem seguir fent camí cap a l'objectiu final de trencar les cadenes que ens uneixen a l'estat espanyol i com a símbol d'aquest jou, el rei de l'estat espanyol hereu d'un monarca imposat, que és el símbol de l'autoritarisme i de l'absolutisme de les monarquies i que a més és el successor legal d'un dictador assassí que va voler perpetuar en ell la seva herència per fer-la semblar democràtica sense tocar els pilars fonamentals. I jo crec que la història ens mostra els malsons que ens ha assumit l'estat espanyol i ens ha d'ensenyar el camí cap a la nostra llibertat i en aquest camí no mirareu per cap bullo. Per tant, proposem els següents acords. Declarar persona non grata Juan Carlos de Borbón i a tota la Casa Real Espanyola al municipi de Sant Antoni de Vilamajor. Instar la resta de municipis de la Vallès Oriental a revocar qualsevol acord del ple que doni algun tipus de reconeixement o honors a la Casa Real Espanyola o als seus membres, com també a Francisco Franco, i reprovar qualsevol règim autoritari monàrquic arreu del país, declarar que com a societat democràtica que volem ser necessitem un sistema polític on totes les persones siguin iguals en drets i deures sense privilegis, un estat català basat en la igualtat, la fraternitat i la llibertat. En aquest sentit, no sé si algú que vulgui fer-hi alguna aportació, Sí, nosaltres ens mantindrem amb el nostre criteri que hem desenvolupat fins ara, eliminant les opinions personals i per tant també continuarem en la línia de tots aquests conceptes simbòlics i ideològics com supramunicipals, mantindrem una mica el mateix criteri. Sí, jo, si em permeteu, voldria comentar que personalment, tant l'Israel com jo, som tot menys monaris. De fet, volia comentar a la gent que està aquí que inclús jo personalment vaig enviar una petició per tal que el rei Joan Carles deixés de ser president de World Wildlife, que és una associació protectora d'animals salvatges, del qual ell és president d'honor. Per tant, ha de ser... Vull dir que això va ser una recollida de signatures que nosaltres personalment com a regidors vam signar. Però clar, això ho vam fer a títol personal i entenem que
nosaltres, com ha dit molt bé l'Israel, aquests temes s'escapen una mica del que crec que tocaria sempre, o crec que també comparteix aquesta opinió, abasta més enllà de l'àmbit nacional. Sí, jo diria, fent referència a l'autodestructiu, aquest tipus de mocions no vinguessin, no aterressin aquí amb un tipus de discussió que cadascú té la seva opinió personal, és lliure de pensar el que cadascú vulgui, però no sé, crec que no toca en un ple municipal parlar de la sobirania espanyola. No sé parlar de la sobirania espanyola, però una pregunta, amb això estàs dient que hi havia d'haver una norma que el que podem portar al ple, no? Bueno, jo seria partidari que les mocions de fora del nostre municipi no vinguessin aquí. És que és el nostre municipi. Estem declarant non grata a la sanitària de Vilamajor. Sí, per això és com passa. Pensa que el resta de la teva vida mai el veuràs aquí. Aquí no hi ha Carlos. Si el fem non grata segur que no el veiem més. Seguríssim, però està claríssim. Ho veig absurd, tipus de mocions. En contra. Bueno, jo no crec que tingui d'haver cap censura No, jo crec que les mocions jo no les veig sabint. No, si és no, em consta que hi ha també, com ja sabeu, que evidentment les mocions es poden aprovar o no al ple. En aquest cas s'ha considerat la moció i cadascú és lliure, com ara farem, de votar el que cregui oportú, sense obligar ningú ni coaccionar a res, sinó que cadascú amb la llibertat que ens partem d'aquí, doncs, per tant, si no hi ha res més en aquest sentit, podria passar a la votació, i si doncs... A més, perdona, una cosa, és que això que dius, en tot cas, s'hauria de dir a la comissió informativa, no pas aquí. Això vol dir que aquesta acceptada, vull dir que per Això, aquest punt, doncs, si us sembla, doncs, passem a la votació. Vots a favor? 3 del sí, Solera, Vots en contra? 1 del Felipe, Abstencions? abstencions, la Núria, el Lorenzo, el Pérez, els Valdés i les Mínimes. Sí, les abstencions del funcionari. Passem, doncs, al punt número 11, moció de rebuig a les mesures del govern espanyol. Sí, això en definitiva no hem aprovat, no? Sí, correcte. Eren 3 vots a favor, més vots de rei, 4. Sí. Sí, és que no l'heu deixat acabar, que com que l'hem perquè eren 3 arxius, anem a sang, com anem a sang. I les abstencions de la resta dels membres, en qual són més vots a favor de tot. Bé, doncs això, anem a explicar el número 11, que era la moció de rebuig a les mesures. Presentat per la Universitat. Expliques alguna cosa, Raül? Sí. En aquest sentit? Bé, aquesta moció, bàsicament, el que ve a explicar és tota aquesta sèrie de mesures que ha anat prenent el govern espanyol, de més de tota naturalesa, no? Algunes tan retrògrades com el voler retallar el 30% dels regidors de l'Estat, que és un atemptat directe a la democràcia i en el règim local, quan en principi són sobiranies que no tenen res a veure, o si més no, que no tindrien res a dir al respecte. Però bé, una clara invasió de competències, a més una retallada de la democràcia espectacular. Però més que això, el que volem fer incís, el que volíem destacar, és el que en definitiva aquesta gent, aquest govern, busca, o el que pretén, a tota aquesta sèrie de retallades, i és canviar les víctimes del sistema per fer-los culpables. El dia 19 de juliol el govern va aprovar una nova sèrie de retallades que incorporaven l'augment de l'IVA, la rebaixa del sou dels funcionaris i la retallada de les prestacions dels aturats més enllà del 6è mes. El senyor Rajoy diu que aquestes mesures són desagradables però que són del tot imprescindibles. Això evidentment és opinable i cadascú dins de la seva cultura podria dir el que li sembla.
segurament els mercats molta raó no li donen perquè continuem amb una prima de risc desbocada, per tant, malgrat totes aquestes decisions, ningú s'hi dona suport perquè continuem igual de malament que estàvem abans de fer-los. A tot això també les retallades anteriors a les taxes universitàries i el copagament dels medicaments. Bé, doncs, com dèiem, aquestes mesures, si busquen alguna cosa, és criminalitzar a certes parts de la societat. Per exemple, els funcionaris. El fet de... O sigui, què busca el govern? El que busca és, com partint que els funcionaris tenen una estabilitat laboral, doncs a canvi els retallem el sou i a més la ciutadania ho percep d'una manera que és, home, aquesta gent a més que es queixa si tenen feina per tota la vida. I això és un error, perquè dintre de la gent que treballa als organismes públics hi ha molta gent que no són funcionaris i que no tenen aquesta estabilitat i que tot i així s'estan retallant el sou. Per tant, aquesta lògica no és. També hi ha el tema dels aturats, no? O sigui, el govern emparat amb aquesta lògica de que si jo trec els retallos d'ingressos abans, tu t'espavilaràs abans a l'hora de buscar feina. És allò de que hem sentit tots, no? Que en aquest país qui no treballa és perquè no vol. I això, a dia d'avui, per desgràcia, és una fal·làcia de l'alçada d'un campanar. Per tant, és una altra mesura que l'únic que crearà serà molts greus problemes a moltes llars de l'Estat. La pujada de taxes universitàries, que té la mateixa finalitat, criminalitzar, parteix que els estudiants es gronxen, van a la universitat i en canvi si els pugen les taxes s'espavilaran, estudiaran més i acabaran la carrera. Un altre error, perquè pujar les taxes el que queda és un cert elitisme que només podran anar a les classes benestants a la universitat i els altres no hi podran. Amb el copagament exactament el mateix. Criminalitzem l'usuari, el malalt crònic, i fem culpable que la gent agafa i consumeix medicaments molt per sobre del que toca i en canvi